Ha arribat el moment de fer sentir la nostra veu. De que ens escoltin. De defensar els nostres drets. De reivindicar les necessitats de la nostra professió. Per això et necessitem a tu. A tu. A tu. A tu. A tu. Forma part de la Casa dels Periodistes. Ens representa a tots i a totes. Troba l'assessorament que busques. Accedeix a ofertes de feina especialitzades. Posa't al dia amb els cursos de formació. Forma part d'un col·lectiu en què tots comptem. No caminis sol. Perquè aquesta és casa nostra. Perquè junts serem més forts. Vine amb nosaltres. Poesia!